Molt bon dia, moltes gràcies un any més per convidar-nos en aquest Open Innovation Forum edició 2021. Soc Pep Orellana, des d'Acció, i m'agradaria en els pròxims minuts explicar-vos de forma molt breument què tenim obert ara a nivell de convocatòries d'ajuts i com us podríem ajudar des d'Acció. Compartiré amb vosaltres una petita presentació que he preparat. Em posaré en mode presentació, crec que ara ja la veieu bé. Doncs el que us deia, moltíssimes gràcies, un any més, i de forma molt breu, quins ajuts i què tenim ara obert des d'Acció. El primer que us volia parlar era dels Innotec, l'edició 2021, que són projectes d'R&D col·laboratius entre empreses catalanes i centres Tecnio. Justament aquest ajut el que fa és intentar resoldre aquest forat entre la recerca, la ciència i l'empresa per acostar justament on està aquella millor tecnologia d'alt valor afegit a l'empresa perquè es pugui diferenciar i ser més competitiva. I per això vam crear aquest ajut Innotec, que són projectes d'R&D. Aquests projectes s'emmarquen en tecnologies i van des del TRL3 fins a 7, de recerca industrial i desenvolupament experimental. Deixem, diguéssim, l'última part, que és la més d'arribada al mercat, sinó que això ens focalitzem en TRL3 i 7. Són projectes de 3 anys com a màxim, i les empreses han de ser empresa amb establiment a Catalunya de 3 anys de vida o més. I els centres Tecnio, com sabeu, és aquesta acreditació d'acció dels grups de recerca i d'excel·lència. Què se subvenciona amb aquests projectes? Mireu, subvencionem despesa de personal, col·laboracions externes i costos indirectes, que solen ser fins a un 7% de les despeses de personal. Les col·laboracions externes, com veieu, és només per a empreses, assajos, proves, etc. Què més tenim? Mireu, pressupost. Pressupost són projectes que van des de 50.000 fins a 200.000 euros, on la participació de l'empresa és de màxim el 70% i la participació dels grups Tecnio és de màxim fins al 50% dins del projecte. Les intensitats d'ajut són, ja sabeu, depenent de la mida de l'empresa i depenent del tipus d'activitat, siguin de recerca o desenvolupament, com a màxim és un 70% d'intensitat d'ajut i els grups Tecnio, en aquest cas, van al 100% d'ajut. Què valorem d'aquests projectes? Aquests projectes valorem, per un costat, el valor tecnològic, el progrés, el risc, una bona justificació, una adequació i coherència amb les capacitats que disposin d'R&D els agents que participin en el projecte. Tot això és el que cataloguem com a valor tecnològic del projecte. Després tenim l'impacte, ens interessa moltíssim aquest impacte en l'empresa, en l'entorn, en la sostenibilitat, sobretot ara en aquesta època de post-Covid, quina relació tindria el projecte i com impacta en aquesta economia que ens ve. I, finalment, els criteris de valoració d'implementació, els normals de gestió de projecte, de capacitat de l'empresa, una mica de la coherència de tot el projecte. Com sabeu, el Tecnio, si no coneixeu el segell, tenim a la pàgina web d'Acció publicada tot el conjunt de desenvolupadors acreditats per Acció, on podeu veure quines capacitats tenen cada un dels grups que en formen part, i aquí podeu fer una ullada. I us he posat un exemple dels diferents grups de recerca que estan acreditats com a Tecnio. Doncs sapigueu que ara justament aquest ajut, que jo crec que encaixa molt bé amb els reptes que volen resoldre les empreses aquí a l'Open Innovation, justament perquè busquen aquesta solució de grups de recerca, els Innotecs 2021 tanca la convocatòria el proper 30 de juliol. Per tant, em sembla d'especial interès que conegueu aquest ajut. Després, i de forma molt breu, conjuntament amb aquesta convocatòria de l'Innotec, hi ha obert la Startup Capital. Potser no encaixa tan bé amb l'Open Innovation, però, escolta'm, si una solució a aquests reptes es crea una nova línia de negoci i es pensa que això pot acabar sent una nova empresa, doncs que sapigueu que tenim obert aquest Startup Capital fins al 28 de juliol, però de forma recurrent, cada any va sortint. Ara tenen un pressupost aproximat de 2 milions d'euros i és per finançar justament aquelles startups tecnològiques de creació recent. El component de tecnologia ha de ser important. Que ho sapigueu, són ajuts de fins a 75.000 euros i també està obert fins a finals de juliol i és una convocatòria conjunta entre Innotec i Startup Capital. I un pas més de la Startup Capital podria ser el Lake Accelerator, que en aquest cas no és un ajut propi d'Acció, el que passa que des d'Acció sí que oferim un seguiment i un acompanyament a que les startups i pimes també puguin presentar-se. Són ajuts que van
no és només ajut, disculpeu, és subvenció i inversió justament per fer créixer de forma exponencial i en aquest cas sí que ens arribem més a mercat. Estem parlant de TRL superiors a 5. Comentar-vos això, és de forma individual per a startups i pimes i seria un pas més. I des d'Acció sabem que és un procés llarg per optar en aquests ajuts, però oferim un acompanyament i un assessorament. Doncs res, de forma molt breu us volia explicar això, el que tenim ara obert. Crec que els Innotecs encaixen moltíssim en aquest Open Innovation Forum de com podem donar resposta i solucions per part de grups de recerca i centres tecnològics en aquests reptes empresarials i sapigueu que des d'Acció estem a la vostra total disposició i pel que faci falta. Doncs deixo de compartir pantalla. Moltíssimes gràcies i fins a reveure.